Què tal, patriota, com estàs? Avui tinc una cosa molt especial que ho deixaré enregistrat perquè en qualsevol moment ho farem servir. Es tracta, precisament, de, d'aquest PDF que tenim aquí, que és una miqueta doncs la fulla de ruta d'aquesta associació que es diu Silenci. Val? Els volem rendre homenatge en aquests patriotes. Val? Del Silenci, rebel·leu-vos, 2018, al Silenci, plantem cara. Està demanant aquí no sé què d'una llicència i ara no ho farem, això. De dilluns a divendres de 10 a 2 davant el Parlament de Catalunya. Inspirats en la frase de Martin Luther King, el que més em preocupa no és el crit dels violents, dels corruptes, dels deshonestos, dels sense ètica. El que més em preocupa és el silenci dels bons. El col·lectiu Silenci vàrem iniciar el nostre camí l'11 de juny de 2018 amb l'acció Silenci, rebel·leu-vos, que es va dur a terme davant el Palau de Justícia de Tarragona fins l'octubre del 2019. Eren 5 hores de permanència diàries amb mitja hora de silenci estricte a partir de les 12. Es tractava d'una interpel·lació encara vigent a la societat en general, però dirigida als jutges i fiscals i cossos policials en particular, a qui se'ls demanava que es rebel·lessin contra l'injustícia que va suposar la violència exercida l'1 d'octubre i els consegüents processos judicials. I en dies assenyalats, com l'1 d'octubre, cada any el nostre silenci, rebel·leu-vos itinerant, encara porta la nostra acció any rere any davant del Palau de Justícia, de la comissaria de la Policia Nacional, de la comissaria de la Guàrdia Civil i de la comissaria dels Mossos d'Esquadra. Prou hostatges, silenci, contra la repressió, per la llibertat. De dilluns a divendres de 9 a 2, presencial, de 12 a 12 i mitja, d'estricte silenci. Parròquia de Sant Pau, davant del Palau de Justícia, a Tarragona. Amb l'email silenci.rebel.leu.vos@gmail. El 19 de desembre del 18 també vàrem traslladar a Madrid la nostra protesta pacífica i no violenta i ens fèrem presents al Tribunal Suprem, on lliuràrem una carta dirigida al senyor Pablo Llarena i una al senyor Manuel Marchena. També vàrem interrompre amb els nostres cartells reivindicatius al Congrés i al Senat i vam lliurar respectives cartes als presidents del Congrés dels Diputats, Congrés dels Diputats, de la Cambra del Senat i del Tribunal Constitucional, on els demanàvem coratge i presa de consciència a l'hora del seu posicionament, resoldre el conflicte. Cal dir que el col·lectiu Madrileños por el Derecho a Decidir es va solidaritzar amb nosaltres i ens va acompanyar durant tota l'acció. Sense deixar l'acció davant del Palau de Justícia de Tarragona i seguint comptant amb la solidaritat i l'ajut logístic de Madrileños por el Derecho a Decidir, el 12 de febrer del 2019, en inici del judici farsa contra els presos polítics, decidim traslladar-nos a Madrid i iniciar l'acció Rebelaos davant el Tribunal Suprem, canviant lleugerament el format per fer-lo coincidir amb les vistes. L'horari de l'acció de silenci a Madrid tenia una durada de 8 hores diàries, de 10 a 18 hores, de forma presencial amb 2 silencis estrictes, de 12 a 12:30 i de 5 a 5 i mitja. Vàrem ser presentats a Madrid dia rere dia durant els 4 mesos exactes que va durar el judici.
No se'n va parlar gens ni mica. Silenci por la libertad, jueces fiscales y policías, rebelaos contra la injusticia, martes, miércoles y jueves, Tribunal Supremo Madrid, en presencial directo. A Tarragona, un cop es va dictar la sentència al mes d'octubre del 19, deixem l'acció de davant del Palau de Justícia i iniciem una nova acció. Tornaré a desobeir, ho tornarem a fer. Amb 3 hores de presència davant la subdelegació del Gobierno a la plaça Imperial Tarraco, fent també a les 12, en punt, 30 minuts de silenci estricte. Finalment, les limitacions de la pandèmia ens obliguen a donar per acabada l'acció. No obstant, les contínues limitacions de la pandèmia, però un cop més estabilitzada la situació epidemiològica i tenint en compte les lamentables actuacions dels partits polítics que, teòricament, s'han manifestat a favor del dret a decidir o ho havien fet en algun moment, vam entendre que no podíem estar callats i tot seguint amb la mateixa filosofia de la protesta pacífica i no violenta, el dia 3 de novembre del 2021 vàrem presentar una nova acció, Silenci, plantem cara, consistent en una plantada o protesta davant del Parlament de Catalunya, passejant-nos contínuament portant les nostres reivindicacions en forma d'home anunci, amb cartells davant i darrere on hi figuren les nostres diverses reivindicacions. Pel que fa a la filosofia de l'acció, aquesta es basa en la plantada de Lluís Maria Xirinacs va iniciar ara fa 20 anys davant el Palau de la Generalitat. Des del dia 1 de gener de l'any 2000, Xirinacs es va passar a la plaça Sant Jaume 12 hores ininterrompudes tots els dies de la protesta fins al 14 d'abril d'aquell any. Amb aquesta acció-protesta, en Xirinacs ja demanava en aquells moments que es continuïs l'Assemblea dels Països Catalans per emprendre la marxa cap a la independència. I la seva frase, que considerem encara actual i que ara també ens la fem nostra, deia i diu: plantem-nos, plantem cara al disgust diari de veure'ns venuts, estafats, domesticats i silenciats. Els únics protagonistes som nosaltres, el poble. Molt bé, aquí es veuen imatges, doncs, Em sembla que aquest és aquell a l'Helena, no? Pot ser? No ho sé. A veure si puc llegir alguna de les cartells. Mira, aquí n'hi ha un que diu, aquesta costa, aquí diu: n'estem farts de les vostres misèries, el poble no es dona, el poble no us dona la paraula per a falses taules de diàleg, si no som fidels... costa molt perquè l'estic obrint molt i està pixelant. Bueno, les analitzarem una a una perquè com que els anirem a cobrir, ja ho podem anunciar que anirem a cobrir la seva pròxima acció. És un honor per la comunitat, és un honor i aprendrem moltíssim d'ells perquè ells coneixen l'entorn, tenen un bagatge que nosaltres no tenim i per tant anirem a aprendre, parlaran ells, a pesar del silenci, els seus cartells, ells mateixos, ells decidiran. Nosaltres no podem fer més que cobrir-ho perquè tots els patriotes, els 3 milions, ho puguin veure i ser-ne conscient, perquè de tot això encara no se'n sabia res fins que la Laura els va haver de fer fora. O sigui, tota aquesta feina feta l'hem d'amortitzar, nois. Dit d'una altra manera, nosaltres, com a part del poble, que hauríem de ser els veritables protagonistes de l'esdevenir del nostre país, després de tot el que ha anat succeint els últims 10 o 12 anys, ens sentim disgustats, venuts, estafats, domesticats i silenciats pel que han fet i fan els nostres representants polítics, així com pel que ha deixat de fer. I és per això que, com a resposta a aquella realitat, decidim plantar-los cara i dir-los aquí davant del Parlament de Catalunya diàriament el que pensem i el que volem. I això ho hem resumit en 4 objectius o reivindicacions que conformen, per dir-ho d'alguna manera,
els 4 mantres de la nostra acció. Primer, diputades i diputats, si no sou fidels al mandat del poble, no sou dignes de representar-nos. Repetiré, per si no ha quedat clar. Diputades i diputats, primer punt, diputades i diputats, si no sou fidels al mandat del poble, no sou dignes de representar-nos. Aquells a qui se'ls ha elegit amb un mandat concret i no parlen per boca dels qui els han elegit o no respecten a les majories, a més de poder defensar les minories, no estan sent fidels al seu compromís de representar els electors. I és precisament per això que, veient el comportament de la majoria de diputades i diputats, considerem que no són dignes de representar-nos. Conseqüentment, o bé les diputades i diputats executen el mandat del poble, assumint les conseqüències que calguin, o immediatament dimiteixen per donar pas a altres persones que estiguin disposades a assumir fidelment aquest mandat. 2. Segon, president i membres del govern, el poble no us dona la paraula per a falses taules de diàleg. Al Parlament de Catalunya, per part de la seva presidenta, sovint es fa servir la pregunta-expressió «Per què em demaneu la paraula?». Quan algun diputat vol parlar o replicar puntualment alguna qüestió, llavors, segons l'explicació que dona la diputada o diputat en qüestió, la presidenta fa les seves consideracions i li atorga o no la paraula. O sigui, la possibilitat de parlar o dialogar. Doncs davant del que considerem una falsa taula de diàleg, on ja s'ha dit que no es parlarà d'allò pel qual precisament s'ha constituït aquesta, o sigui, l'amnistia i la independència, entenem que ens trobem davant d'un engany tal per part dels nostres polítics que per aquesta raó, i utilitzant la mateixa fórmula o expressió que s'usa al Parlament, i a la que fèiem referència, els diem clarament al president i als membres de govern que el poble no els dona la paraula. O sigui, que no els autoritzem per parlar en una suposada taula de diàleg, que no és més que un engany i on es parla de tot menys d'allò del que s'hauria de parlar, de l'amnistia i de la independència. Tercer, Esquerra, Junts per Catalunya, CUP, GSP, PSC, n'estem farts de les vostres misèries. Des d'Esquerra Republicana de Catalunya fins al Partit de Socialistes de Catalunya, passant per Junts per Catalunya, la candidatura d'Unitat Popular, En Comú Podem, tots aquests partits han deixat clar, ja sigui actualment o en algun moment, que defensaven inequívocament el dret de decidir, quan no directament a favor de la independència. Dit això, cap d'aquests partits, i diem cap, no es pot sentir lliure de culpa per haver deixat el país on i com es troba actualment. Això ha estat bàsicament perquè els han importat molt més les seves misèries, les seves paguetes, o sigui, els seus interessos de partit i els seus interessos particulars, que no pas les necessitats del país, els interessos del poble o la voluntat de la ciutadania. Quart, dissolució Brimo i Arro, prou criminalitat policial. Volem una policia mentalment equilibrada, protectora i pacificadora. La Brimo, Brigada Mòbil i les Arro, àrees regionals de recursos operatius, són cossos pensats a la pràctica únicament amb finalitats coercitives per reprimir i agredir els ciutadans. Són cossos formats per agents que s'hi presenten voluntàriament, la qual cosa denota que els agrada precisament exercir aquesta repressió i violència contra la ciutadania. És per això que, sumant-nos a altres iniciatives en aquesta línia, reclamem la seva immediata dissolució. Portar una arma al damunt i eines pensades per la defensa, però que massa sovint acaben fent-se servir per agredir porres elèctriques, projectils de foam, pilotes de goma, que poden arribar a lesionar greument els ciutadans, o tècniques d'immobilització que poden arribar a matar,
com hem vist amb la tècnica de posar el genoll i prémer el coll. Tallant la respiració de l'immobilitzat requeriria una policia formada per persones mentalment molt i molt equilibrades. Entenem que la proximitat de la policia ha de donar seguretat als ciutadans, els quals haurien de sentir protegits només pel fet de la seva presència. Donar seguretat i protecció al ciutadà haurien de ser els principals mantres del cos de policia, però contràriament a la ciutadania se sent insegura, atemorida i provocada amb la sola presència dels cossos com la Brimo i la SAR. Diem no a una policia violenta com la que tenim. Volem una policia l'actuació de la qual es basi principalment en la mediació com a forma de resolució de conflictes. I no es pot permetre que actes criminals executats pels propis agents de la policia no siguin impedits i denunciats pels seus propis companys i superiors, ni perseguits, fins i tot d'ofici, per jutges i fiscals, ja que aquestes omissions conformen per si mateixa il·lícits penals. I és aquesta vergonyosa impunitat la que permet falsos atestats i muntatges policials que massa sovint acaben en condemnes a presó o multes a ciutadans innocents. En aquesta línia hem fet arribar un escrit amb tot aquest seguit de consideracions a la presidenta i a la resta de membres de la Comissió d'Estudi sobre el Model Policial, CEMP, que té com a objecte l'abast i anàlisi i la investigació dels mecanismes de control i avaluació i investigació de les actuacions policials, amb la possibilitat d'implantar mecanismes independents de control i fiscalització d'aquestes actuacions, la revisió del model d'ordre públic i la possibilitat de plantejar-hi canvis, la transparència en la informació i les dades per part del Departament d'Interior i l'anàlisi de les actuacions de la Divisió d'Informació dels Mossos d'Esquadra i el seguiment d'activistes polítics i els mecanismes de control i fiscalització de les actuacions policials. Dinàmica de l'acció. Des del dia 3 de novembre del 2021 vam començar a romandre davant del Parlament de Catalunya amb aquestes reivindicacions. Així vam fer cada dia des de les 10 del matí fins a la 1 del migdia. Això els dies que no hi havia ple. Els dies que hi havia ple, que normalment, però no sempre, eren els dimarts, dimecres i dijous, perquè ja ho sabeu que tenir majordom vol dir que igual has quedat el dimarts i el dimarts no et va bé, perquè tens, no sé. El dia que no hi havia ple, fèiem l'horari de 9 del matí a 1 del migdia i per la tarda de 3 fins a les 6. Vol dir això que en la mateixa línia de la campanya a Madrid, quan estaven davant del Tribunal Suprem, la dinàmica de l'acció no la marcàvem nosaltres, sinó que venia determinada, en bona mesura, per la pròpia dinàmica de les sessions parlamentàries. I cada dia procedíem, com sempre, a fer un silenci estricte puntualment a les 12 fins a les 12:30. I les tardes que hi havia ple fèiem un segon silenci estricte de les 5 a les 5:30, mentre que l'acció aquests dies finalitzava a les 6. Aprofitant l'aturada d'activitat durant les festes de Nadal, el col·lectiu va procedir a una reflexió i valoració de l'acció i veient la dificultat de seguir la dinàmica de l'activitat del Parlament, que sovint canviava d'un dia per l'altre, vàrem arribar a la conclusió que el millor seria fixar invariable l'horari de l'acció i es va acordar que fos de 10 a 2, independentment de la dinàmica de les sessions, comissions i resta d'activitats del Parlament. Per altra banda, per entendre l'acció hem de tenir en compte l'actitud de gran part dels diputats, així com dels consellers membres del govern i especialment del president de la Generalitat, de voler ignorar de forma descarada l'acció que s'estava duent a terme davant de les portes del Parlament, així com actituds com les de la pròpia presidenta del Parlament i alguns diputats que, tot i les bones formes, són però també criticables, doncs no tenen altra pretensió que la d'absorbir la pròpia acció fent-la formar part del paisatge o entorn del Parlament. Creiem que podem fer aquesta afirmació, ja que llevat de les bones formes que agraïm, no han mostrat cap interès en entrar en un debat
pel que fa al fons de les nostres crítiques i reivindicacions. És per això que després de la reflexió i valoració al respecte d'aquesta qüestió i tenint en compte els darrers esdeveniments que posen en entredit tant l'honorabilitat i l'honestedat i el propi comportament interessat de tots i totes les diputades, especialment pel silenci generalitzat respecte als beneficis econòmics més que qüestionables i que demostren la inexistència de la transparència que seria exigible en una institució com el Parlament de Catalunya, hem cregut necessari donar pas a altres crítiques i reivindicacions en la nostra acció, que sumaran a les ja actuals. L'acció resta oberta a tothom que vulgui participar-hi de dilluns a divendres de 10 a 2 davant el Parlament de Catalunya. Per tant, hi estan convidats tots els ciutadans que puguin i vulguin acompanyar-nos i que comparteixin les reivindicacions a les que hem fet referència. Dirigim especialment aquesta crida, com és lògic, a la ciutadania de Barcelona per raó de proximitat, però també a tots els que vulguin fer l'esforç de desplaçar-se com fem nosaltres mateixos diàriament des de Tarragona. 30 de gener del 2022, 74è aniversari de l'assassinat de Gandhi. Molt bé, nois, doncs ja hi som. Els anirem a cobrir. Ells manen. No podem anunciar en aquest vídeo avui mateix, no sé exactament quan es publicarà aquest vídeo i potser quan aquest vídeo es publiqui, que serà en diferit, ja tindrem una data, però com que ens trobem a les xarxes, ens trobem al Twitter, cada dia ens relligem 3 patriotes cada dia al Twitter, ens trobarem al directe de pràcticament totes les nits, ens podem tenir el mail, que és patriotacatalà.tv@gmail, ens podeu enviar un mail i seguirem i seguirem i seguirem i anirem a cobrir aquesta associació que em sembla que es mereixen tot el nostre respecte, són patriotes, molts donen consells, però ells donen exemple. Gràcies a tota la gent de Silenci i ens morim de ganes de poder venir-vos a cobrir al Parlament, veure bé les pancartes, comentar-les, qui volgués parlar, seria meravellós i, evidentment, fer una crida a que tots els patriotes de Barcelona, província, no només ciutat, vinguin a acompanyar-nos i sortiran en el directe si volen. I per poc que m'animi, jo porto la guitarra i tot, i ens fotem allà, en els moments que no siguin de silenci, clar. Ho farem tot de manera que aquests patriotes se sentin còmodes i ells dirigiran l'escena. Nosaltres serem mers espectadors. Gràcies, patriotes, i visca Catalunya de nou.